Watakawaiwa Ikashiteru wa Halo Halo. Yo, así representando a Barceloneta, respect, underground, què passa? Bueno, Carles, on anem? Explica un poquet. Representar la Uncida, ¿no? Como os dice. El flow del mantra, el flow del mantra, el flow del mantra, el flow del mantra. Pinchar un puto rosco. És el que passa con mi rollo tosco. És possible que siga veritat. Ja te puc dir que de totes formes això no és actitud. En l'actitud està la intenció i la intenció és el més important. La intenció és el que tu mous. Si no penses així, no tornarem en dolor d'ous. Este temilla és com un dijous. Al mig de la setmana jo tinc un merhort. Ese pas no hi haurà distur, perquè hijo de mantra no para ni un. Carretera y mantra, es lo que la parte, es lo que la par. A 800 metros n'hi ha que girar, cap a l'esquerra en la ronda litoral. Te pillat el jodido flow, es la primera que claves, eres tejido. ¿A que sí? Me pareix molt heavy, me pareix inhabitual que el jodido Jaume este l'ha clavat. He dit Jaume perquè no m'eixia el nom. Li diuen Andreu, me cagaré en Dreu, me cagaré dret i me tacaré. Ese tío que fa... Ai, tot tira, A mi esta furgo no m'ententa prou. Este sostre és molt baixet. Sí, jo no? si no puc estar damunt del Palau fent un casteller no m'ententa prou. Anem a fer un 8 de 3 amb l'agulla i després tresillo ribadulla. Agafarem i si no acabem horitzontals podrem dormir aproximadament verticals perquè l'altura és 2,14 m. Se podria sobar de puntetes Pau Gasoil. Continua, Sona el rimat. mantra està Lyon, però tu ves apagant una Lialof, perquè anem a carregar-vos la bateria abans d'arribar a Gandía. Tenim mechero y un jodido compresor que nos cambia la señal en voltaje. Hostia, Yo. Digo, represento, ¿cómo salís para la fuerza? Tercer. Y ascensores... Ascensores ¿Qué puedo decir? ascensores que no cabe ni Pedro. Fica guapo, tete. Hostia, y máximo respeto. Los chapas un sistema bringuilón, fofaglión.